camino per la vida. Ja estem de nou així, avui un dia més així ara que retrobem, que comencem a conèixer el que està passant al nostre poble i inevitablement en els mesos de setembre i octubre comencen una infinitat de cursos i activitats i cursos diferents, tant els escolars com els adults, ja siga en centres educatius, ja siga en l'escola d'adults, ja siga a la Casa de la Cultura, mil i una formes ja d'educar-se i de fer coses al llarg de l'any, iniciar nous cursos, com per exemple els que ens presenta el col·lectiu d'artistes al voltant de Jaume Serra. Per això, avui els hem convidat i tenim amb nosaltres a Rosa Sánchez i a Roberto Martínez. El primer que res, Rosa, donar-vos com sempre la benvinguda i un plaer més, una temporada més, comptar amb vosaltres així. Gràcies, Salva, per convidar-nos i obrir-nos les portes de Ràdio LOM, que sempre vos ho agraïm. El col·lectiu d'artistes al voltant de Jaume Serra, que organitza o hi ha al seu voltant també una sèrie de tallers i cursos, imagine que encara la gent pot inscriure's i quins són? Pues bé, Salva, sí, mira, m'emprenem després de les vacances en ganes i aleshores pues, comentar-vos els tallers que tenim en marxa. Vosaltres vos conto una miqueta que el col·lectiu d'artistes, el que fa, la feina que fa el col·lectiu és recolzar els projectes individuals dels artistes. Aleshores, tots els tallers que n'hi ha així pues, són projectes de gent i entonces nosaltres els hem recolzat i te puc parlar pues, que continua per exemple el de dibuix i pintura que porta Germán ahí en la casa, en el casal jove de la Casa Cultura, on dona pues 2 dies a la setmana pintura igual a xiques que a majors i bueno, pues ahí està. Després tenim el de fotografia analògica que mos dona Jaume Serra, que el curs ja el vam fer l'any passat, allí pues en les llums roges mos ensenya els químics i mos ensenya pues tots els secrets del laboratori, ¿no? Pues estarà també un dia a la setmana i estarem també en el casal jove. Després està Danses i Danses del Món, que porta a De la Roca, el projecte de la Roca, que bueno, que l'any passat va estar fent un poc de moviment expressiu en el centre de convivència i enguany encara no ho tenim massa clar quins dies va ser, però que ahí està Vela per a que el taller continue avant. I després tenim també en l'AUMA està el taller de Miquel Gil, que és de cant tradicional. Allí s'està que ell ensenya a cantar, a part de tota la història de lo que són les cançons i la música valenciana, pues el que fa ell és ensenyar a cantar, ficar la veu en el seu lloc. Com a persona és una persona extraordinària, com a professor també és únic, perquè realment és un professional com la copa d'un pi i bueno, pues he d'aprendre moltes coses. I després pues, tenim que l'any passat vam emprendre però per un motiu d'una complicació personal, que se va trencar la mà i altres problemetes, pues no va poder collar el taller i que és un taller nou que l'anomenem Peque Pinta, que va dedicat des a xiquets de 4 anys. És un taller molt creatiu i tenim així pues, el seu monitor i el seu mestre, que és Robert, que si voleu pues, mos contarà més especialment el que ell vol fer. Ell té moltes ganes, és llicenciat en Belles Arts i està a punt d'inaugurar una nova exposició en Torrent, també és mestre en l'Escola d'Adults de Torrent. I aleshores, pues, si voleu, Salva, si te pareix bé. De seguida ens adentrem en conèixer millor a Robert Martín i este taller Peque Pinta, però sí que abans m'agradaria saber un dubte. Estos tallers, estos cursos que feu, hi ha alguns que ja duen un parell d'anys. Això implica que el que vulgui inscriure's va anar retrasat en classe o no hi ha ningú? No, perquè jo que sé, vull dir, per exemple, el de dibuix i de pintura, pues sí que si un no ha fet mai dibuix i pintura, pues se li fica al seu nivell, no? El de cant tradicional, pues a lo millor qui portem anant al taller de Miquel, pues un parell d'anys, pues ja sabem on tenim un poquet la veu i tal, i si eres inicies, pues ell te buscarà el seu punt, no? Vull dir que sempre està obert el taller a les persones que vulguin emprendre'ls a fer.
han fet una pinzellada per tots estos tallers, mai millor dit, però si algú que està escoltant-nos se li ha quedat ahí el run-run d'alguno d'ells, on pot rebre més informació, saber horaris, preus? Molt bé. Primer te vaig a comentar que el taller, per exemple, de fotografia analògica, Jaume mos ho fa d'una manera altruista, i vull dir que el qui vulgui apuntar-se pues ja sap que no tindrà que fer ninguna despesa. I si voleu contactar amb nosaltres tenim un correu electrònic que és artistaspicassent@gmail.com, i si no, pues que s'adrecen a mi també, sou Rosa, i si voleu dono el meu número de telèfon, que és el 68 69 08 77 6. I també, si voleu un poquet d'informació, quan podeu adreçar-se també en la Casa de Cultura, que allí pues, les persones que estan treballant allí pues, podrien també donar de dir, deixeu el vostre telèfon, que Rosa vos tocarà, vull dir, això, de tota manera també estem fent fulls de propaganda, de promoció, que en la Casa de Cultura anem a deixar-los, i allí ja fica exactament el telèfon de cada monitor, i ficar-se en contacte per si algú vol dirigir-se directament. De totes maneres, repetim, o artistaspicassent@gmail.com o el telèfon 68 69 08 77 6. Perfecte, qui vulgui, ja ho he escoltat dues vegades, jo crec que li haurà donat temps a apuntar-ho. Ara anem a parlar ja d'este taller, ja que aprofitant que tenim a Robert amb nosaltres, Robert Martínez, un taller de pintura però per a xiquets. Exacte, està enfocat per a xiquets d'infantil i primària, i és per desenvolupar la creativitat i la imaginació dels xiquets, que pensem que és molt important, ja que comencen a expressar-se mitjançant la pintura o la música des de ben xicotets. Què aporta este taller que per als xiquets? Perquè sempre tenim plàstica, no?, en l'educació, però és un poc una assignatura així un poc apartada, no sé no té realment molta importància dins del sistema educatiu. Què aporta la pintura, o què vols aportar tu en un taller de pintura als més menuts? Clar, jo a banda sí que soc professor de plàstica, que dius tu, en secundària, però en este projecte, en este taller, volem fer una cosa diferent. Volem que expressen directament en la pintura sense que siga el rellena i pinta de tota la vida, sinó que siga directament també treballar en la música, en què expressen els seus sentiments, inclús fer tallers que siga dibuixar o pintar en els ulls tancats, poder treballar inclús en música en directe. Havíem pensat de poder anar a Casa de Cultura o treballar en algun cantant o persona que sàpiga, no? Sí, l'altre dia estava un jove, una persona, tocant el piano en la Casa de Cultura, i vam parlar amb ell, i aleshores es va ficar, estava emocionat també, de que en algun moment igual les xiques poden anar a Casa de la Cultura. Bueno, quan Robert, diguem, ho organitza, Exacte. pues igual anar el xic a fer piano o a fer trompeta o parlar amb algú que faci alguna música en directe, i que sí que es expressen en el lienç. Exacte. o on vagin a pintar el que estan sentint mitjançant la transmissió de la música. Sí, perquè suposo que serà més interessant i estaran més atents i tenen davant el músic, que no siga un CD només. El que vol fer el Robert és que els xiquets se senten motivats al sentir música o al sentir algun conte o alguna cançó, que després aquesta creativitat la plasmen en plàstica, en pintura. L'altre dia, crec que era a principis de l'estiu, vaig veure un reportatge que me va ensenyar, no recordo realment els noms de ningú, una amiga que és il·lustradora gràfica, que parlava sobre el dibuixar, que n'hi ha un moment en la vida en el que a tots ens diuen escriu algo i ho escrius, dibuixa algo, jo és que jo no sé dibuixar, no? Què ens passa en la ment per a que conforme som majors li agafem eixa por al dibuix? Què penses, Robert? Ja, bé, pense que des de xicotets ja us diuen, pues no tenis que és de la ratlleta a l'hora de pintar, per això moltes vegades hi ha gent que té por al no dibuixar bé. Està clar que el dibuix és la base de la pintura moltes vegades, però també se perd un poquet la creativitat que volem fomentar així en este taller, de no tindre por a expressar o eixir-te de la ratlla que estàvem parlant, perquè pensem que és més important que no estar ahí continuant un patró que sempre ens han dit des de xicotets, i desenvolupar-lo.